totes dos, gràcies a la Carbonera per haver-nos convidat i per poder presentar el llibre d'Alícia, on ningú et trobi, a Vallibona. A més té un sentit especial perquè està, com ja sabeu, gira al voltant d'un fill i una filla d'este poble. Jo intentaré ser molt breu, perquè crec que ja que tenim el privilegi de tindre Alícia en nosaltres, el que hauríeu d'aprofitar és per parlar amb ella i per demanar-li el que penseu que és interessant. Dir poques coses, molts ja coneixeu Alícia Jiménez Barlet, és una escriptora d'una llarga trajectòria, molt coneguda per les seues sèries de novel·la negra, l'escriptora Letra Delicado, potser sigui el personatge de la seva creació més conegut, que va ser convertit en una sèrie de televisió, però la seva carrera com a novel·lista comença molt abans, en 1984 ja publica Èxit, i el número d'obres d'ella és molt nombrós, i no tot gira entorn a la novel·la negra. Gran quantitat de títols, no faré ara un repàs a tots, que no és necessari. Una escriptora molt premiada, no solament en el Premi Nadal, sinó en diversos premis internacionals, enormement reconeguda a Itàlia, és una escriptora en un test específic molt important, i bueno, aborda en esta novel·la el tema dels maquis, però no com a un tema exclusiu. Pareix que ara hi ha hagut com una onada de literatura entorn a la Guerra Civil des de fa temps, i ara entorn als maquis, no fa massa, d'altre era la Bienal de Venècia, presentava Cara Cremada, que és un film basat en la vida del que està considerat un dels últims guerrillers, un dels últims maquis, Ramon Vila. Almudena Grandes, en Inés i l'Alegria, recreava d'alguna manera la invasió de la Val d'Aran per una partida de maquis, i Alícia, des d'una altra perspectiva completament diferent, perquè analitza un personatge molt concret i les conseqüències que fan possible l'aparició d'aquest personatge en una època determinada en la que tot el món probablement tenia moltes coses negatives, tant que han passat a la història com els guanyadors com els vençuts. Suposo que la postguerra va traure el pitjor de tothom en tots els aspectes. La novel·la li deu en gran part moltes del seu contingut a l'obra d'un periodista, de José Calvo, que és l'autor del Monte Armito, i realment la Pastora és un mite. Som una terra de mites literaris. Al llarg del temps som una zona que hem anat creant els nostres mites, i sempre hi ha hagut un escriptor al darrere que els ha recollit, els ha reelaborat i els ha fixat per escrit. Des del mite de Cabrera, del Tigre del Maestrat, que agafa a Igual de Izco i el convertís en un mite, i serà un dels, per a uns, un heroi de la causa carlina, i per als altres un assassí despietat, i arranca ese mite de la cultura popular, però serà un escriptor que el fixarà a Igual de Izco. Pérez Galdós ho farà en els episodis nacionals i crearà aquest món idíl·lic i fidel del món rural que lluitarà per la pàtria, i ho farà en els episodis nacionals a la campanya del Maestrazgo. Pío Baroja serà un altre dels grans creadors de mites a la nostra zona. Ho farà en La Venta de Mirambet, on crearà el mite del capellà Bruis en Montpesat, i crearà tot el món de les bruixes que encara no ens ha abandonat ara. Som una terra de bruixes, de curanders i de molta mitologia, de molts mites entorn
a les dones. Aportarà enormement també el seu gra d'arena un periodista català de Barcelona, als anys 30, que era l'Arco Prats, que crearà el mite de les caspolines, de les bruixes de la Balma, i que tindrà una enorme trajectòria encara avui. Molta gent va a la Balma pensant que trobarà endimoniats i que trobarà exorcismes. Arranca de la cultura popular, però serà a l'Arco Prats el que es fixarà. I ara ens trobem en el cas de la pastora, on d'alguna manera es recrea el mite de Teresa Florenci, que naix de la cultura popular, es convertirà a poc en un mite més enllà de Vallibona i més enllà de les terres de Castelló. Serà un personatge conegut a tot arreu de l'estat espanyol. Se l'imputaran per un costat atrocitats i per un altre costat heroïcitats. Hi haurà un moment en què es calcula 29 assassinats, els quals cap va poder ser provat. També és part del mite. Per la meva part, res més. Donar-li la paraula a l'Iker, que crec que avui és la protagonista i la que ha de parlar, i sobretot donar-li les gràcies per